Vivim a un ritme frenètic i de vegades cal parar. Molts li diuen slow life, mindfulness, però en realitat no és més que gaudir de les xicotetes coses que et donen la vida. Tot el temps buscant la felicitat i potser és ella la que ha de trobar-te. Cuida el que estimes per gaudir del que vols. No és el que dones, és el que reps. Obra social Caixa Ontinyent. Talleres Viver Electromecánica del Automóvil, Descarbonización Ecológica del Motor y Pre-ITV en Ingeniero Vilaplana 29, Alcoy. Estic alimentant els meus amics, mireu quin mos li ha pegat, el pastisset de moniato de Panaderia Sofia, que és normal que li pegui mos perquè és que estan riquíssims, estan fets a mà de manera artesanal 100%. Ja sabeu que així tenim sempre una representació, mantecaos, almendraos, polvorons, pastissets de moniato, que els encanten a ells. A qui també li encanten els dolços, segur, són els dos nostres xiquets d'avui que venen del Col·legi Salesians Sant Vicent Ferrer, que és Itziar Reig i Carles Soriano. Ens parlen d'alguna cosa del Nadal, ja sabeu que sempre anem als col·legis per a preguntar-los i ens contesten de manera divertidíssima. Avui també en el programa tenim a una persona de les aules de la tercera edat, tenim a Loli Miró, que ens parla de que Nadal sempre nevava abans, ara neva. A voltes sí, a voltes no. Normalment ja una volta passa Nadal és quan cauen aquestes volvetes de neu. I en l'entrevista d'avui anem a parlar de... Jo no sé si ho faig bé, però de guitarra. No sé jo si ho faig molt bé. Qui ho fa molt bé és Nacho Palmer i ens parlarà d'aixos concerts que fan durant el Nadal i d'aquesta associació de guitarra, d'amics de la guitarra, José Luis González. Voleu que comencem? Anem allà. Trae regalos a los niños. Tiene una corona amarilla. Si se portan mal, les traen carbón. Va vestido. Tiene la ropa azul. Vive en el campamento de los reyes. Tiene la barba blanca. Va en un camello. Pero si eso es un dromedario. Com ja sabeu, avui ens visita Nacho Palmer i amb ell anem a parlar de música i de guitarres perquè el Nadal també és entreteniment i és distraure's un rato, no? Moltes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres. Bueno, vens de l'associació José Luis González d'Amics de la Guitarra, no? Conta'ns un poc com naix aquesta associació. Bueno, esta associació naix fa ara algo més de 3 anys i naix en dos objectius fonamentals. Per un, en un primer lloc, naix en l'objectiu de promocionar la guitarra en principi espanyola, però en general la guitarra en general, i després també recolzar als guitarristes, perquè els guitarristes, al contrari que altres instrumentistes, són músics que estan molt en solitari, perquè normalment toquen soles. I per tant és més complicat encontrar agrupacions, no? que puguen, en les quals puguen estar, no? en més gent. I per tant, pues, aquesta associació naix en aquesta idea, no? de donar aquest recolzament als guitarristes, sobretot als guitarristes més joves, que costa molt el tirar avant. Sí, per tant, ja no sol és defensar a la guitarra pròpiament dita, sinó també als que la toquen, no? Per tant, que tinguin ahí una ajuda. Als músics i sobretot, com el dic, pues, tu imagina't una persona jove, no?, que estigui estudiant en el conservatori i que a millor no tinga accés, no?, a veure a més guitarristes o a estar en contacte, no?, amb més guitarristes, quan això és fonamental, no? I pues, això és el que es pretén. Una associació que englobe tant a guitarristes com
apassionats d'aquesta terra, que n'hi ha moltíssims, no? I per tant, pues, així és el lloc on està, no? És una associació que és d'Alcoi i comarca, eh? Va néixer en aquest compromís i en aquest pensament. I parlant de comarca, precisament, ara en Nadal teniu un concert preparat, no? En Benasau. Sí, estem preparant, intentant preparar concerts en diferents llocs, perquè volem que hi hagi una activitat més contínua dins de lo que és l'associació. I ara per Nadal hem organitzat dos concerts en Benasau, el dia 27 i 28 de desembre, allà en l'església de Sant Pere. I després, a principi d'any, ja estem treballant també en tancar algun concert en Muro. I la idea és pues poder anar duent, no? Lo que són concerts de guitarra, sobretot de joves guitarristes, a diferents punts d'Alcoi i comarca, per a poder aconseguir aquests objectius que tenim, no? Pels quals treballem. Clar, i què és el que podrà escoltar la gent que vagi als concerts? Quin tipus de música? Pues això és una pregunta molt complicada de respondre. Però normalment la gent li agrada escoltar el que més coneix. Això normalment és així. Sempre hi ha gent que és molt més experta, que està molt més a sentir molta més música, no? I busca altres coses. Però sí que és veritat que tot allò, encara que no conega totes melodies o harmonies que vinguin sobretot de temes populars, a la gent li agrada i es nota. Es nota que seguida veuen algo que és proper, no? I per tant és algo que la gent està a gust sentint, no? No? Si en guitarra n'hi ha moltíssim, no? Però si parlem de peces de Tàrrega, d'Albéniz, de Granados, o inclús música popular, o sigui, com per exemple en casos populars catalans, Matisse, el Noi de la Mar, coses d'aquest tipus de peces que la gent, encara que no identifique, que a vegades no puga posar-hi nom a Astúries d'Albéniz, però sí que li sap a algo conegut i li agrada, no? I normalment en aquestes peces sempre es triomfa. I amb aquestes dates hi haurà alguna nadaleta o l'ambient nadalent ja fa prou? Bueno, pues tot es pot veure. Algo es prepara, per sempre donar aquest toc nadalent, però bueno, la veritat és que l'ambient, pues, no, el tenim que dur tots, no? Clar, en aquest ambient moltes vegades no fa falta ni cantar cançons de Nadal, perquè ja sabem que estem en Nadal en la decoració, com per exemple la que tenim ací, que tenim totes les figures del Tirisiti, també tenim a Reis Max, a la Verge Maria, a Sant Josep, que hi ha que dir que ens les duen de les coses d'Anna, que la podeu trobar a Facebook, i bueno, està tot fet a mà i teniu decoració tan preciosa com aquesta que tenim ací, els patges, els que tenim també penjats, i allí es podeu trobar en Facebook. I a més, l'enhorabona perquè es veu de molta qualitat, sí. I molt ben acabat. El que té les coses artesanals fetes es a mà. Mata. I com, bueno, artesanal també podríem dir-ho d'aquesta manera, es toca la guitarra, perquè es toca... Bueno, artesanal és fer-les i tocar-les. Sí, menys manual. La veritat és que la guitarra és un instrument que ja en la comunitat valenciana, en tota aquesta zona i sobretot en Alcoi, pues, hi ha moltíssima tradició, no? Està clar que José Luis González va ser una peça clau, no? en esta zona, no? per al tema de la guitarra, però és veritat que hi ha moltíssims guitarristes, inclús en este moment hi ha guitarristes reconeguts en tot el món i que són de molt a proper, no? Tenim guitarristes de tota, pues, per exemple, a Cinci Sona tenim a Fernando Espí, no? Que és conegut en moltíssims llocs del món, no? I així, no, pues, podem parlar de molts altres guitarristes i que estan molt a prop. I també és veritat que estic parlant només de clàssics, però també podem parlar d'altres estils musicals, perquè està el flamenco, està el jazz, està tot el que són músiques populars. Així en Alcoi, per exemple, tenim una agrupació centenària com és la Harmònica Alcoiana. ¿Vale? I d'alguna manera, dins de l'associació i dins dels objectius de l'associació, el que es pretén és ser un nexe d'unió entre totes aquestes entitats, sempre com a figura clau la guitarra, però el poder enllaçar
tots aquests tipus, tots aquests estils, aquests grups de persones, aquestes associacions, i fer coses conjuntes. Crec que és algo important i precisament una associació dedicada a lo que és la guitarra, pues, és molt polivalent, no? A nivell d'estils, i per tant aquesta tasca la pot fer molt bé, no? Clar, és un punt de trobada, no? Diguem, de tots els estils possibles. És un punt de trobada enfocat a la guitarra, però des de luego en molts estils. I de fet, en aquesta línia, en l'associació el que volem és buscar una continuïtat. Una continuïtat perquè ja hem fet tres festivals de guitarra en Alcoi, en tres anys diferents, continuats. La idea és fer este any el quart, que bueno, serà segurament en maig, però encara estem tancant activitats, dates i demés. Però la idea és fer activitats de manera contínua, que la gent puga conèixer l'associació, conèixer els músics i poder estar més en contacte, no?, en tot allò que fem. I per tant, pues, una d'aquestes activitats ja se va un poc de lo que és interpretar música, que també s'interpretarà, però per exemple estem programant en l'espai Bui Café, estem projectant una sèrie de dies, pues encara no sabem si serà mensual, si serà bimensual, en el qual serà dimecres, això sí que t'ho puc adelantar, i on es farà més un tema més cultural, a nivell de pues, que es podran veure conferències sobre algunes qüestions molt específiques, o es podran treballar videofòrums a través d'una pel·lícula, d'un documental, a partir de diferents qüestions relacionades com no amb la guitarra, pues, parlar sobre elles. I el que es vol és pues, apropar, no?, a la gent la cultura, el coneixement d'aquest instrument, que és el més tocat de tot el món, perquè la guitarra és l'instrument més tocat de tot el món, però apropar a tota aquesta capacitat que té de fer música en totes les seues vertients. No? I pues aquestes coses són importants, i això ja es feia antigament. Això de quedar en un cafè, de parar de cultura, de treballar temàtiques i de profundir, no?, i d'aprendre moltíssim, pues això ja es feia, no? I és un poc el que volem intentar fer. I bueno, pues a partir de gener ja anem a començar a programar aquest tipus d'activitats. Molt interessant. Ja no sols un nexe d'unió entre estils, com comentàvem abans, sinó també tota la cultura en el seu sentit general, i tot a través de la guitarra. I bueno, per assabentar-se bé quan ho comenceu a publicar, o on serà i com es pot acudir, al igual que també el festival ja més de cara a maig, però on vos poden seguir per estar ben assabentats de tot? Pues la millor manera de seguir-nos seria per Facebook. Per l'associació Amics de la Guitarra d'Alcoi, José Luis González, podem buscar-nos i encontrar-nos fàcilment, i ahí és on publicarem totes les activitats que anem fent. Anirem publicant pues, mitjançant cartells i mitjançant informació per a que la gent pugui ser coneixedora, mitjançant events també, que sigui coneixedora de les activitats que anem a fer. I parlaves també, en parla de José Luis González, que dona nom a l'associació, però també és abuelo, no? És mi abuelo, sí. El ve la sang artística per les venes, no? Bueno, pues al final això és com tot, no? Quan estàs tota la vida vivint, convivint en un instrument, pues pots o odiar-lo o amar-lo, no? Jo crec que a mi a vegades en parts iguals, no? I en este cas, pues, jo, per mi és la meva vida, no? Encara que no em dedique professionalment a la guitarra, sí que l'aprecio moltíssim, no només la guitarra clàssica, sinó també el jazz, el flamenco i la música popular, no? Que crec que tenim una riquesa cultural importantíssima. I bueno, pues, ho he viscut. He conegut guitarristes de tot el món que han estat així en Alcoi, inclús fora d'Alcoi també he conegut, no?, moltíssim, tant espanyols com de fora d'Espanya. I al final pues, veus que ahí n'hi ha una capacitat, una importància cultural tan gran i a vegades tan desconeguda, perquè diem que la guitarra espanyola, però moltes vegades no es coneix ni repertori, ni es coneix ni siquiera com funciona, no? Com funciona una guitarra. A vegades no es coneix com funciona la guitarra.
I per tant, pues, des d'esta associació és una tasca, com dic, que tenim que fer perquè és important, perquè al final és la nostra identitat i la guitarra forma part. És que hasta fa poquet, quan teníem els Nokia, que ja no es coneixen, que sentim la melodia Nokia, això és una peça de Tàrrega, això és el gran vals de Francisco Tàrrega, és la melodia principal. I la tenim ahí, no? I al final tenim tants detalls de la vida quotidiana que estan relacionats en la guitarra, no? que és una pena, no? que la gent no conega més, i per tant, i se té que ser és un dels nostres objectius i té que ser la nostra faena, no? Aconseguir-lo, i és la promoció de la guitarra, que la gent conega més aquest instrument, què és, no un instrument que molta gent té en casa, apartat, guardat, i que s'ha trencat una corda i no es pot tocar. Bueno, no m'hi ha que canviaré les cordes. Clar, molt bé, aquesta difusió cultural, i més si ve de la mà de gent com tu, experts en la matèria, que també ho has viscut des de xicotet. Suposo que en casa, ara, en aquestes dates nadalenques, també tindrà ahí un guitarrista tan bo, també serviria, no?, per a cantar tots junts. Pues precisament és una de les de lo que fa gran aquest instrument, que és un instrument que serveix per a omplir teatres, per a omplir sales de concert en milers de persones, i serveix per a crear aquest ambient familiar, en aquest cas nadalenc, i aquest ambient de disfrutar i d'estar tranquils i relaxats en casa en una guitarra tocant nadalenques o tocant qualsevol altre tipus de música popular de la que hem sentit i de la que reconeixem com a nostra, no? de tota la vida. És el que fa més gran aquest instrument. I aquestes dues vertients tan diferents i que, és que estan englobades en un instrument de madera de 6 cordes que es diu guitarra espanyola. Clar, perfecte per a aquestes dates tan d'unir-se, no? Com poden ser el Nadal i després els Reixos, que tenim així a espatges ja que ens ho avanci, i també ho tenim en la nostra vestimenta, com podeu veure en aquesta sudadera amb els barrells d'espatges i les escales que veurem en eixa cavalcada de Reis del 5 de gener. I si voleu alguna sudadera com aquesta, les podeu trobar a The Monkey Boys ahir a la plaça de dins, que tenen estampacions tan boniques com aquesta i amb moltes coses més relacionades. I bueno, esperem que passes molt bones festes i que tingues molt bon Nadal. Moltes gràcies, igualment, i bueno, esteu convidats, per supost, a totes les activitats que fem des de l'associació. Ja saben, en Nadal, com diu Nacho, molta guitarra, no, molta música, esperem, que ja està també, que també regale un poc de cultura, no? És important, la cultura és molt més important de lo que creem, i n'hi ha que invertir en tindre-la. Clar que sí, doncs moltíssimes gràcies per vindre, i bueno, parlant del teu avi, i ara anem a uns altres també, perquè tenim ara una de les anècdotes que tant ens agraden de les persones de les aules de gent major. Anem a escoltar-la. Jo era molts anys més darrere. Entonces, quan era molt xiqueta, les Navidades eren molt precioses perquè estaven blanques. Sempre nevava. En totes les muntanyes hi havia neu. I si no nevava, feia molt fred. Entonces, ma mare era molt afusiva del putxero del dia de Nadal. Almenys tot l'any no ho feien, però el dia de Nadal era precís fer el putxero. I mon pare sempre feia, quan s'assentàvem, érem quatre germanets, i quan s'assentàvem en taula, mon pare l'oració de tots els que s'havien mort. Els recordava tots, i tots en silenci, en un respecte que teníem un pare que no parlava ningú. Entonces, clar, ho passava molt bé Nadal, perquè jo estava molt contenta perquè tenia els meus germanets i ho tenia tot. Entonces era molt trist perquè eren unes festes que els meus pares visitaven, però molt poquet, perquè jo soc del Coll, bueno, de pura cepa, però els meus tios vivien tots pel redor, amb uns en Ibi, altres en Banyeres, entonces no els visitàvem. Entonces jo no tinc mai estrenes. Si mon pare em donava 10 euros, o bueno, 2 quinzets en aquella època, podia ser que eren 2 quinzets o alguna cosa.
però quan venien reixos, pues, tampoc, perquè sempre el meu pare tenia dos germans més xicotets i sempre deixava els xicotets. Els majors no mos aplegava mai. Quan vaig tindre una nineta, jo tenia 10-12 anys, i estava loqueta la nineta, com si no hauria tingut mai res, no hauria vist mai res. Era loca, bueno, però al final la vaig perdre. Però clar, quan ell vaig fer major, quan vaig tindre nòvio, és quan ja vaig tindre molts regals. El meu nòvio no sabia, ell feia faena, jo també, i entonces ja va ser molt, molt, molt diferent. Entonces va canviar molt la vida. Però la vida d'antes, però érem molt feliços, perquè no hi havia política, estàvem molt feliços en les nostres coses, i sí, estàvem a ballar, només que venia el nòvio i estàvem contentes, i estava jo contenta, i ho passàvem molt bé, i això ho tinc que dir, que les activitats d'antes eren molt blanques i molt boniques, però molt tristes, perquè no hi havia lo d'ara, que ara tenen tanta cosa que no aprecies el que tens, perquè ara tenim de tot, no ens fa falta de res. Entonces no, però el que teníem ho apreciàvem molt, teníem molt valor les coses que teníem, i això volia dir.